Comercial. Una cita ineludible en la Fira de Maquinaria Agrícola i de l'Automòbil dins de la programació de Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere. Avui no és una edició més. Enguany, esta fira compleix la seva 50a edició. Esta és la 50a Fira Comarcal de Maquinària Agrícola i de l'Automòbil, organitzada pel Consell Local Agrari i pel magnífic Ajuntament de Vinaròs, amb la col·laboració de la Diputació de Castelló, la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació i Aigua. També la col·laboració de la Junta de Ports. El treball de tots els que formen part d'esta fira, expositors, organitzadors, es poden sentir molt orgullosos per arribar a esta 50a Fira Comarcal. Així anem a procedir a la inauguració de la 50a Fira Comarcal de Maquinària Agrícola i de l'Automòbil. Endavant. Acompanyen este matí aquí a l'esplanada del port les autoritats, l'il·lustríssim alcalde, senyor don Juan Bautista Juan, el diputat autonòmic Mariano Castejón, conseller de l'Ajuntament de Llecla, Pedro Romero Juan, membres del Consell Local Agrari, i també tinent d'alcalde, regidors i autoritats. Hem arribat a la 50a Fira Comarcal de Maquinària Agrícola i de l'Automòbil i, per tant, això se mereix unes paraules i una celebració. Per tant, endavant, senyor alcalde. Moltes gràcies, molt bon dia i benvinguts a aquesta 50a edició de la Fira de Maquinària Agrícola i de l'Automòbil de Vinaròs. En primer lloc, felicitar a l'organització i a tots els que col·laboren per a fer possible que la Fira un any més estigui present aquí en Vinaròs. Saludar també, com no, al nostre diputat autonòmic, al regidor de la població germanada de Llecla, als companys de la corporació Reina i Gàmes, aquí present, i a tot el públic en general. Dic que per a nosaltres és un orgull poder un any més celebrar aquesta edició de la Fira de Maquinària Agrícola, com dia de l'Automòbil, i per tant agrair a tots els que any tras any confien i venen a nivell d'exposició en aquesta fira, que en un entorn mariner i dins de l'àmbit portuari, pues, un any més celebrem en el goig de poder oferir pues, tots els nostres productes vinculats a aquesta fira. Per tant, moltes gràcies també a tots els expositors i a totes les persones que han col·laborat en aquesta edició. Moltíssimes gràcies a tots i anem a fer el recorregut per la fira. Ara hem de passar.